Hola, amics. Avui tenim a la nostra ambaixadora del bàsquet català que ens explicarà com ens hem de rentar les mans i com hem de fer servir guants i mascareta. Endavant, Laia. Vale, doctora, som-hi. Sabó. Entre els dits. Entre els dits. Als costats. Els dits polzes. I aquí al mig. Listo. Següent cosa, com posar-se la mascareta i els guants. La mascareta l'heu d'agafar sempre per les tiretes i ens la col·loquem que ens tapi sota la barbeta i per sota els ulls. Els guants. Que no és fàcil. Oc. Guants. Per treure, fem un pessic i estirem. Agafem aquí i tachant i la mascareta, traiem les gomes i ja. Crec que ho he fet bé, no? Ho has fet molt bé, Laia. Moltes gràcies. Esperem que aquests consells us serveixin a tots.